Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, avui hem començat la jornada amb temperatures mínimes més altes, però en principi està previst que l'entrada de les brises amb més contundència, amb més gana que ahir, deixin l'ambient una miqueta més suau. De fet, ahir va ser el primer dia que a la Comunitat Valenciana, en zones de litoral, arribarem als 30 graus. A la ciutat de València, per exemple, aprofitem aquesta imatge que s'enviava Rodrigo Fernández des de la ciutat de les Arts i de les Ciències, van tindre 30 graus de temperatura màxima a la ciutat de València, però no en les zones de litoral. Veig en aquesta imatge aèria de les rodalies de la ciutat de València. A l'aeroport de Manises la màxima va arribar vora als 32 graus. Al centre, a l'Observatori d'Ibers d'Emet, la màxima va ser de 30 graus i, en canvi, a la costa, a ram de costa, l'entrada de les brises deixa l'ambient una miqueta més suau. Van tindre una temperatura màxima pròxima als 28 graus. En aquesta època de l'any, l'entrada de les brises fa que l'ambient sigui més fresquet en zones de litoral i, en canvi, en zones de l'interior, on ahir vam tindre una miqueta de vent de ponent, les temperatures pugen 2, 3, 4 graus més altes que les de zones més costaneres. A les imatges del Meteosat, l'anticicló abraçant tota la península ibèrica, apenes alguns núvols veiem al nord de la península, eixe frontet que creua tot el centre del continent europeu i que, només de refiló, toca punts de Catalunya, del País Basc o del Cantàbric. Així, a la Comunitat Valenciana, la cueta d'eixe front ha fet que tinguérem presència de núvols baixos en començar el dia en les zones més costaneres de València i del nord d'Alacant. Ahí tenim eixos núvols, tota aquesta línia de núvols baixos que pràcticament eixia des de la costa de Girona, de Barcelona i arribava al litoral de la Comunitat Valenciana. Són núvols d'humitat que aniran trencant-se al llarg del dia que denoten eixa entrada de vents d'origen marítim. I avui hem començat el dia amb presència d'eixos núvols amb temperatura més altes, especialment en les zones més costaneres. Temperatures que, per exemple, a la ciutat de València no han baixat dels 20 graus en tota la nit, tampoc a Cullera, 21 graus hem tingut a Gandia, també a Dénia, 20 graus a Pego, 21 a Benidorm, 20 a Elx o 22 de temperatura mínima, molt elevada ja a Torrevieja. A les comarques més centrals i en punts de litoral de Castelló, temperatures entre 16 i 18 graus. Ja conforme s'anem cap a l'interior, trobem valors al voltant d'eixos 14 graus que teníem de mínim al Pinós, és 12 de Villena, 14 al Coll, 12 a Jalanz, a Utiel, al Puente, 10 graus sobre la mínima d'Ademuz o del Toro i les temperatures més fresquetes les trobem al Palància, a l'Alt Millars, a la comarca d'Esports o la Tinença de Fassà, entre 7 i 9 graus. Així, a la Safor, la nit ha sigut caloroseta, temperatures que no han baixat des 21 graus a Gandia en tota la nit, des 20 a Oliva i a Xeraco, 10 graus ha sigut la mínima de Tavernes de la Valldigna, més fresqueta, una miqueta cap a l'interior, a Marxuquera, 10 graus i 14 hem tingut a Barx. De cara a les pròximes hores, de cara als pròxims dies, avui dia serà més fresquet, però pugen les temperatures a partir dels pròxims dies. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més.
es el consejo profesional y la garantía de servicio. Fotopro, tot en fotografía. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. I de moment un horatge marcat per l'estabilitat, tindrem sol i temperatures, que si bé avui no pujaran molt, demà ja començaran a pujar, serà a partir del cap de setmana quan tinguem temperatures de ple estiu. Demà tindrem un anticicló situat des de l'Atlàntic, abraçant tota la península ibèrica, pràcticament enllaça un altre anticicló al centre d'Europa i les borrasques es veuen forçades, obligades a circular cap al nord del continent europeu. Per tant, parlem d'estabilitat i de temperatures en ascens. El mapa de 1.500 metres d'altura es mostra aquesta llengua d'aire càlid que potser no afecta de ple la Comunitat Valenciana o almenys les zones més litorals, però ahir podem veure com penetra pel sud de la península i fins i tot afecta les zones de més al nord, fins i tot afecta el centre de França i el sud de França, on les temperatures també seran estivals. Amb aquestes condicions, demà podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil de vesprada al nord, al País Basc o a Astúries i el Cantàbric. Temperatures de 30 graus a Bilbao, 23, la més fresqueta demà a la Corunya, a Galícia. Hi ha temperatures pròximes als 35 graus al centre de la península, superant els 35 graus a la part occidental d'Andalusia i Extremadura, i així al litoral mediterrani, temperatures sense massa canvi. A la Comunitat Valenciana, demà dijous, un dia paregut al d'avui, pot ser amb temperatures més altes de vesprada, de matí alguns núvols a la costa o l'ambient una miqueta boirós, i de vesprada sol i pot ser de les línies de núvols alts en les comarques de la meitat nord de la comunitat, vents fluixos de xaloc o de llevant, i la mar molt tranquil·la. I si avui han baixat les temperatures, demà es recuperaran lleugerament o pujaran lleugerament. Tindran temperatures que de nou, en punts del centre, de l'interior sud de València, tocaran o sobrepassaran els 30 graus. Temperatures entre els 25 i els 26 graus a la costa i també pujant a les comarques del nord i de l'interior de València i Castelló. I de cara al cap de setmana, el final de setmana marcat per l'estabilitat i per les altes temperatures. Divendres, temperatures més altes, temperatures que ja poden acostar-se als 33, 34 i 35 graus a les comarques més centrals. I si estan fent plans per al cap de setmana, serà un cap de setmana de banyador, xancletes, toalla, platja, pot ser massa calor per anar a la muntanya, perquè l'horatge es mantindrà estable, assolellat i amb temperatures que sobretot dissabte tindran a pujar i no patiran canvis. Diumenge, temperatures que a les comarques del centre i l'interior de la comunitat tocaran els 35 graus i a la costa estaran molt pròximes als 30 graus. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor,